De Breda. A veure, avui tenim ja la gairebé penúltima audició. Dilluns encara continuem amb aquests concerts que us els oferim després en el nostre canal de YouTube, al qual us convidem d'inscriure-us. A més, també us els enviarem i els tindreu tots. Aleshores, comencem aquesta audició amb un blues. I aquest blues el faran entre el Joel, el Domingo, a la bateria. Un fort aplaudiment pel Joel, sisplau. I el Julià. Dos temas. El primero, la Zodiac, que es un tema bastante conocido, y de hecho este tema viene de muy atrás. Allá hay versiones del año 1700, ya hay una versión, y lo han versionado muchísimos compositores a lo largo de este tiempo. Y bueno, esto no queríamos ser menos, y hemos hecho nuestra propia versión, que la ha adaptado el maestro y nuestro maestro, Julià Borrasquerol. Y luego el segundo tema que vamos a tocar es un medley en la menor, que también ha hecho los arreglos Julià. Espero que os guste. Thank you.
Molt bé, doncs continuem aquesta audició i ara tindrem el plaer de gaudir de la veu de la Maria Àngeles, que ens interpretarà dues obres, primer Donna, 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 Donna i després I Dream a Dream. Un fort aplaudiment. Thank you.
Ara tenim el plaer d'escoltar la veu de la Lucía Simonita i de la Maria Muñoz, que ens interpretaran el tema de James Horn, My Heart Will Go On. Som-hi! Yeah.
A continuació, gaudirem de la veu de la Lucía Simoneta, que ens cantarà dos temes, Once Upon a December i La Rosa de Manolish. Un fort aplaudiment. Thank you.
Bé, ara tindrem el plaer d'escoltar l'Idoia, que primer ens cantarà una preciosa cançó italiana, Se tu mami, i després, amb la guitarra, ens tocarà una cançó de Pérez Cruz, Vestida de nit. Un fort aplaudiment. Thank you.
Continuarem l'audició escoltant la veu de la Maria Muñoz, que ens interpretarà dos temes. Primer, Think of Me, del grandíssim Andrew Lloyd Webber, i després un entranyable tema de l'entranyable Whitney Houston, I Have Nothing If You Don't Have You. Som-hi, doncs. Wait.
Bé, continuem aquesta fantàstica audició i ara tenim la sorpresa que la Dama Liz ens interpretarà una bonica peça musical de Pergolesi. Un fort aplaudiment.